El mot del coeta me'l va treure allà a Alacant, l'afició de l'Hèrcules, després d'uns partits de pretemporada que vaig tenir la sort de marcar gol i celebrava el gol tocant-me la cua i me'l van treure allà. Un davanter centre amb ofici es diferencia per la seva manera de col·locar-se, la seva manera d'anticipar un ramat, la seva manera de dosificar-se. A l'entrenador que més m'ha marcat n'hi ha hagut 2 o 3 que penso que són els que més han influït o dels que més n'he pres. Un ha sigut en Joan Vilà, que potser ha estat el que més, però també Jordi Vinyals i Miguel Álvarez. El gol que somiava que mai he marcat n'han sigut 2. Un de mig camp i l'altre de xilena. Bon ambient al vestidor a Alacant, bon ambient al vestidor a Hospitalet, bon ambient al vestidor Sant Boi, diversos, me'n deixaria. El millor passador amb què he coincidit en un equip, Eduardo Vilches pot ser en el Palamós, Álvaro Cámara pot ser en l'Hèrcules, els primers partits que vaig jugar amb el Barça B hi estava Ivan de la Peña. A l'estadi que més m'ha marcat jo crec que és el Rico Pérez amb 28.000 persones al dia de l'ascens. El dia que sigui entrenador, si m'agradaria tenir un delanter que fos com jo. Jo crec que sí. No sé si ho tinc a dir jo o no, però m'agradaria tenir un davanter de les meves característiques o amb els valors que penso que he tingut des que vaig començar. El defensor que no volia veure mai ni en pintura, no és que n'hagi tingut un que diguis, ostres, amb aquest no hi vull jugar en contra, però hi havia un defensa que es deia Garrido, que jugava a l'Alcoià, que era molt contundent, massa contundent, i la veritat que no m'agradava jugar en contra seu. Doncs per acomiadar-me dels aficionats, simplement donar-li les gràcies a aficionats, ja ho he dit abans, companys, perquè han sigut la meva segona família durant aquests 19 anys. Tinc la meva família i a part moltes hores compartides en camps de futbol, en vestidors, en mitjans de comunicació. Llavors agrair-los a tota aquesta gent aquests 19 anys que he estat amb ells.